Bueno, bona vesprada des de l'estadi Pep Puigades, on ha acabat el partit entre l'Atlètic Club Albalat i la Unió Deportiva Oliva, en resultat de 4-0, favorable a l'equip local, a nostres verd i negres, a l'Albalat. I l'home clau del partit ha sigut que tingués infront, que és ni més ni menys que Carles Gratolí, autor de 2 gols, i ens ha catapultat cap a la victòria. Bona vesprada, Carles, i enhorabona pel partit. Moltes gràcies, Santi. Avui era un dia molt clau, important per el resultat de la setmana passada. Tocava tornar a veure a la senda de la victòria i fer bons altra volta els 3 punts, que de veres que la setmana passada n'hi hagué un tropessó. Bueno, el partit d'avui semblava un partit a priori fàcil, però tu vas classificació, ells van tercers per la cola i tu vas davant i dius tu, bueno, així 5-0, no? A priori, abans del partit. Però, al final guanya 4-0, però aquest equip toca pel valor, és un filial d'un equip històric, però vingut a menys, però 4-0. Com ha vist el partit? Sí, a veure, nosaltres ja ho tenim clar que no es pot fiar de les posicions dels equips rivals. Sabíem que anava a ser complicat, no anava a ser gens fàcil. Ja ho han viscut contra el Sueca, per exemple, contra altres equips, o el Perelló, que jugarem el pròxim dimecres, ja veiem que està traient resultats contra equips de la part alta de la taula. Entonces, en aquesta categoria, en aquesta lliga, pareix que no es pot fiar de les posicions dels altres equips. No, en aquesta categoria, en la categoria molt igualada, més que l'any passat. L'any passat en l'equip de la zona de la Ribera, però avui ens toca la Safor. Si guanyem el dimecres que ve, que guanyarem, contra el Perelló, serà un partit dur. Ara hem empatat a punts en primer. Si guanyem, quedarem ja primers, però 3 punts davant del Miramar. I el diumenge que ve juguem a Miramar contra els colíders actuals. O sigui, podria ser una setmana de 9 punts, que si la fem redona és per celebrar-ho, per tornar a ser loco ja. 9 milions punts que se poden fer ara mateix. Seria redona, una setmana. Perquè després de l'amargor de la setmana passada de mossegar la pols, com si diguem en termes futbolístics, guanyar la setmana que ve, esta setmana 2 partits, això seria espectacular. I més que res, ara hi serem ja l'equip a batre ja definitivament. Perquè de veuen a dalt, diuen, este equip ja mos senyalen. Mos senyalen en roig. Claro, mos tenen molt en compte ja per qui anar, ja saben a per qui anar. Bueno, pues Carles Gratolí és el quin gol de la temporada en Lliga. Enhorabona. Bueno, avui jugat ja de nou. Avui està estat aquesta demarcació. Per circumstàncies de disponibilitat de jugadors, pues Carles Rivera té molèsties, està guardant per la setmana que ve. Sí, esperem que arribi. Esperem que arribi la setmana que ve, és molt important ahir, ens dona molta confiança i avui s'ha agradat experiència. Ahir, perquè jugar-te-la, estar ahir, ballar amb la mitgetxa, que és els 2 centrals, que els centrals són jugadors poc amics, de fer pocs amics. Hay que disputar en ells. Que és que disputar molt en ells. Després que disputar una cervesa quan s'acaba el partit, però mentre el partit, cada un lo seu. I avui hem tingut que bregar, el primer gol ha sigut gol de fer. Sí, no, està clar. L'has agarrat, l'has encarat, l'has perduda, i quan ja tots pensaven que ja no... Ha seguit buscant de la pilota, se l'ha tornat a robar, has encarat el porter i l'ha citat el porter. Així te la clave jo. I ha sigut el 1-0 a la botxeria. Les pentons. Era tot disputes, tot per lluitar el valor i... Pues mira, al final... O sigui que per circumstàncies te toca jugar de nou. El futbolista, jo jugué de mig, jo jugué de... No, tu jugaràs on te digui el míster. On toque. I on toque circumstàncies, perquè Messi de què juga? Pues no se sap ja si és mitja punta, extrem... Extrem, lateral, punt, falta jugar de porter. Claro. I els grans jugadors se disfracen de lo que fa falta. I tu has començat a ser gran. Un gran jugador, davanter, extrem dret, extrem esquerre. Igual un dia te clava de mig punta, a saber. On siga. N'hi ha molta vegada que un jugador, a mesura que va complint anys, van retrasant-lo, perquè té més visió de joc. És ràpid en la visió de joc. Pam. És el que li passava a Antoni.
Antoni ara que no mos sentirà, Antoni ha anat retassant-lo i jo a més del camp, i ell distribuïa. Clar, entonces tenia por a les lesions, saps? Ara que no mos sentirà, igual mos sent. Pues la setmana que ve, on te fiqui el míster, segur que a lluitar. A superar-ho i tu vols que guanya l'equip, si tu jugues bé, juga bé l'equip i al contrari, i viceversa. Pues moltes gràcies, Carles, enhorabona pel partit. Moltes gràcies. A seguir aquesta línia de treball, no n'hi ha valor sense dolor, no? Diuen això. Sí, alguna cosa és. Pues n'hi ha que treballar i al final ho disfrutarem tots. Si aconseguim l'objectiu, veuràs tu com ho disfrutarem a Mansalva. Diuen que la paciència és amarga, però els seus fruits són molt dolços. Me l'apunte, claro que sí. Bueno, ara pots dir a l'afició que vingui el dimecres, això ho pots dir tu. Sí, el partit a les 8 és, pot ser? A les 8 del A les dimecres. 8, el partit contra el Perelló és clau, n'hi ha que anar a per 3 punts i l'afició és un xuaur més o dos. El Al dimecres final, 22. Pues ja sabeu. 22, dia de Santa Cecília, per si algú no ho sap, és dia dels músics, dia de la meva patrona, jo soc músic. Ah, mira. De la patrona, vendem així, me faltarà la banda de música. Home, me tenem algun cable, o sigui bé. Carles, moltes gràcies, enhorabona i fins a la pròxima. Molt bé, moltes gràcies.